¿Qué tal están? Saludos, muy buenas tardes. Hoy tenemos con nosotros a la alcaldesa de Gandía. Hoy la hemos citado aquí en los estudios del Grupo Radio Gandía para hablar, sin ninguna duda, sobre el acontecimiento, sobre el suceso, sobre el siniestro más grave que ha sufrido Gandía seguramente en los últimos 5 años. Alcaldesa, muy buena vesprada. Gracias por estar así en Nosaltres. Buena vesprada. Supongo que probablemente la semana más complicada desde que usted es alcaldesa de Gandía. Sí, yo creo que estem davant de la catástrofe más importante que s'ha viscut en la ciutat de Gandia en tota la seva història i, per tant, han sigut moments molt durs, molt difícils, però pense que un balanç de 0 víctimes mortals en un incendi que els experts el classifiquen com una bomba de foc i una tormenta de foc, pues crec que el balanç és, de moment, positiu. Com està la situació dels afectats en línies generals i residents? Bueno, Gandia ha sigut el municipi que ha tingut una superfície afectada per darrere de Llutxent, la segona més gran en afecció, 950 hectàrees, i el gran problema del municipi de Gandia que no han patit altres municipis és que tenim domicilis, cases afectades per el foc. Per tant, nosaltres ja dilluns, el dilluns és quan s'inicia el foc, ja dilluns ens marca l'ordre des de la direcció d'extinció d'incendi de desallotjament, en un principi desallotjament voluntari que se va convertir en poques hores en desallotjament obligatori dels veïns de les urbanitzacions de Montepino, Montesol, Les Cumbres, que van ser les que se van desallotjar en un primer moment i van mantenir aquest estat de desallotjament, i ara continuem amb les famílies reallotjades. En un principi les famílies reallotjades eren també de la Droba, eren també de Marxuquera Baixa, ara soles estan desallotjades aquelles de la zona afectada per l'incendi, i a dia d'avui tenim a 60 persones de 10 nuclis familiars distints que estan reallotjades en ja vivendes que, tot i considerar-se provisionals, ja són de més llarga durada que aquests primers reallotjaments en hotels que van fer els primers dies. Són 30 vivendes en total? Són 30 vivendes que són de primera vivenda les afectades. Afectades sí, sí. Per el foc n'hi ha més, però de primera vivenda 30, i de les quals nosaltres tenim reallotjades a 60 persones. Algunes que inclús tenen l'afecció en una primera vivenda estan reallotjades en familiars i han buscat una altra alternativa. N'hi ha alguna... Ja sé que parlar de previsions i parlar de futur és un poc arriscat, però n'hi ha alguna previsió de que la tornada a les cases que no estiguen afectades siga ja definitiva? Bueno, jo vull recordar que tot i que l'incendi ahir a les 8 de la vesprada se va donar per extingit, encara estem en emergència 2 en la ciutat de Gandia. Per tant, fins que no se rebaixi el nivell d'emergència no podran tornar a les seues cases. Nosaltres, mentrestant, tenim allí a totes les proveïdores de serveis bàsics treballant de manera incansable i ininterrompuda. Ja s'ha pogut retornar la llum pràcticament a tot el sector, menys a la zona de Les Cumbres, que és la zona més afectada i que tindrà una recuperació de serveis bàsics més complicada. On no n'hi ha llum tampoc tenim aigua, perquè les bombes de l'aigua van en companyia de llum, però la llum i l'aigua pràcticament estan restablides. Això en quant al servei. Després hem de mirar cas per cas, casa per casa, perquè el més normal és que l'afecció de dins de les cases s'hagi també de reparar per a poder tindre llum o tindre aigua. També l'enllumenament públic estem mirant-ho, estem intentant anar restablint les condicions per a que quan se rebaixi el nivell d'emergència les persones que puguin ja puguin tornar a la seva casa. En dies ells parlen de que darrere d'un incendi d'aquestes característiques podem estar parlant al voltant d'una setmana. Alcaldessa, parlava este matí justament Àngels Pérez, la seva regidora de Seguretat Ciutadana, de que hi ha per ell en algunes zones de despreniments, de pedres, de probables corriments de terra, inclús de que n'hi ha arbres que hi ha que talar-los sí o sí. Clar, les brigades de Divalterra, els equips de bombers continuen treballant la zona, és a dir, l'incendi s'ha d'apagar el foc, però després hi ha tot un treball darrere, primer per assegurar que el foc no se torni a reavivar, i després per a que tota la zona afectada per el foc no suposi també un risc per a les persones. De manera que la carretera està oberta, però nosaltres el que li diguem a la gent és que per favor seguisca els consells. Ara no és temps ni de fer turisme a
a les zones afectades ni d'anar a curiosejar, i també volem canalitzar la inquietud i la necessitat de la gent de treballar en la reforestació. Deixem que la natura, que té els mecanismes per anar també rehabilitant-se, treballi. Per tant, que seguisquen els consells que se donen des de les administracions i no fem ara un mal ús de la natura que puga tornar a posar en risc ni a les persones ni a la pròpia natura. Diana Morán, com està gestionant l'Ajuntament de Gandia les ajudes que vinguen des d'altres administracions? Nosaltres el que vam fer va ser constituir un plenari de l'Ajuntament de manera urgent i allí se va demanar al govern d'Espanya la declaració d'aquestes zones afectades com a zones afectades per emergència, de manera que si s'aprova, s'arbitren, se posen en marxa totes aquelles línies d'ajudes que venen contemplades per la llei. A banda d'això, nosaltres estem oferint un servei d'assessorament en el que s'assessora de les ajudes públiques que ja n'hi han disponibles. I també vull comentar que FAES, la Federació d'Empresaris, ha posat també a disposició dels afectats un assessorament en base a temes d'assegurances i d'ajudes i un altre en base a peritatge dels habitacles i dels habitatges, i per tant amb tot això jo crec que estem cobrint aquest assessorament que necessiten les persones per a començar a demanar les ajudes necessàries. Generalitat, Diputació de València... La Diputació de València tenim pendents reunions per a parlar precisament dels danys fets a lo públic, que és on la Diputació podria ajudar-nos a cobrir-ho. Anem a veure si podem arbitrar algun tipus d'ajuda per a que ens ajuden a cobrir aquest dany públic, carrers, enllumbrat públic i els sistemes d'abastiment, el clavegram. I després el president Ximo Puig, el mateix dia en què vam sofrir aquesta catàstrofe, aquesta quema de cases, va vindre ací a la ciutat de Gandia i va dir que en companyia de l'Ajuntament treballaríem per a que almenys l'habitatge de les persones que han patit la pèrdua de la primera vivenda estiguera garantit. Ja ho estem garantint d'una manera més o menys provisional, però el que volem és que això, aquesta garantia, siga permanent. Més tard, en una altra entrevista, escoltarem a Xavier Rodenas, que es parla de l'afecció medioambiental. També ha estat greu en aquesta zona de Marxuquera. Sí, lo cert és que hem perdut espais emblemàtics per a tots. Crec que en aquest incendi hi ha moltes pèrdues, però tots sense anat una miqueta o una part de la nostra ànima, perquè el territori parla de l'essència dels pobles, de la identitat, parla de la nostra infantesa, de la nostra vida, i per tant sí, hi ha un capítol que també haurem d'abordar sobre la gestió de la reforestació i la recuperació d'aquest territori perdut. Però hi ha un debat que hem de mantenir amb molta calma, però en profunditat i amb vehemència, que és per què estan ocorrint-nos aquestes coses. Estem davant de l'incendi forestal més important d'Espanya de tot l'any, i els experts no han encara parlat, no han estudiat aquest incendi, però hi ha estudis científics que parlen d'incendis semblants a este, com el de Portugal de l'estiu passat, que parlen de que s'ha de parlar del territori, s'ha de gestionar d'una manera distinta al que ha ocorregut en la història. Hem de plantejar-nos que a dia d'avui hi ha un abandonament de la part rural i dels boscos perquè l'economia ja no se centra en els boscos i per tant ja no existeix aquest equilibri que existia entre l'home i la natura. Hem de parlar de que tenim els boscos secs perquè no hi ha pluja. Hem de parlar de que el canvi climàtic està fent que hi hagi, se produïsquen fenòmens atmosfèrics que fan que un foc de repent se dispare, se reproduïsca a una velocitat i que se convertisquen en imparables. I ja hi ha països en Europa que no han tingut mai focs i que ja comencen a estar amenaçats, com Noruega, com Finlàndia. Tot això n'hi ha que posar damunt de la taula. I també el fet de que vivim enmig del bosc. Els bombers parlen de que les cases que estan enmig dels monts viuen rodejats de gasolina. Per tant, tot això ho hem d'abordar perquè tenim damunt de la taula barreres que les brigades forestals havien fet en el territori que s'ha cremat i que han sigut superades i que no han parat ni han frenat aquest incendi que era imparable. Pues això seran molts anys d'educació, jo diria que des de els xiquets fins inclús també conscienciació política, i combinar tot això jo crec que pot durar anys, senyora alcaldessa, però és una opinió molt personal meva. Sí, clar. Diana, el tema turístic també li preocupa, parlava vostè en la
la darrera roda de premsa que va donar el divendres, de que s'havien produït cancel·lacions per la situació que s'havia produït per el tema de l'incendi? No me preocupa, perquè la cosa va bé. Em preocupava que es veguera amenaçat, perquè damunt un sector que s'ha volcat en esta situació, que ha oferit llits on no tenia ni siquiera habitacions, que han habilitat fins i tot salons comuns, que han deixat que la gent afectada dormira en salons, que es dutxara en, bueno, que accediren a les instal·lacions. No volia que sofriren una resposta negativa. Els mitjans de comunicació heu fet una tasca impressionant. Vos ho tinc que agrair. Heu mantingut a ciutadans informats al minut, que era el que feia falta, perquè el que val per a ara ja no val per a 5 minuts després. Ha sigut una tasca tan increïble que tot el món s'ha enterat de que en Gandia teníem un incendi. Això, per altra banda, ha fet que molta gent que tenia les seues vacances previstes en Gandia pues cridara a les recepcions dels hotels per a preguntar si venien o no venien. La veritat és que en, bueno, la situació en la platja de Gandia, en la ciutat de Gandia, ha sigut absolutament normalitzada, de manera que al final no ha sigut afectat la part turística i la gestió turística amb l'incendi, i jo me n'alegre, perquè a més el sector no s'ho mereixia amb la resposta que ha tingut. De totes les maneres, quines dades té, per exemple, crec que les Osbec va publicar ja les xifres d'ocupació en el mes de juliol. Sí, bueno, la veritat és que Gandia en aquest sentit està d'enhorabona. Hem viscut un estiu que ha trencat la tendència dels estius passats. S'estan recuperant espais i destinacions turístiques que havien perdut tot el turisme per qüestions de guerres i d'atemptats. Totes aquestes zones s'han recuperat i Espanya ha viscut un baixó, també la Comunitat Valenciana, però nosaltres ens hem mantingut ahí. Per tant, jo crec que la lectura de la temporada turística en Gandia és bona, és positiva. Hem mantingut nosaltres no hem tingut eixe baixó, de fet hem crescut, i per tant jo crec que estem davant d'una molt bona temporada turística també, i jo me n'alegre sobretot per la gent que està treballant molt dur per aconseguir-ho. Alcaldessa, ja per a finalitzar, quin és, en certa manera, ja sé que això va dia a dia, quin és el cronograma que s'ha marcat el govern de la ciutat per a gestionar ja el tema del postincendi? Bueno, nosaltres som l'administració municipal té un paper que és el de recolzar a les administracions superiors en la gestió d'esta crisi. Per tant, estem en la muntanya en companyia de les brigades forestals, en els bombers, per a ajudar en lo possible en la coordinació per a que la part del foc i l'amenaça ja vagi a poc eliminant-se, i després sí que tenim la nostra part, que és la part de la gestió dels afectats. Per tant, anem a estar del costat dels afectats, tenim a totes aquestes persones al nostre cor i al nostre cap. Nosaltres com a administració més pròxima anem a ajudar-los i a estar de la mà d'ells per a que tot vagi a poc normalitzant-se, i els que han estat molt afectats en tota la dimensió de la tragèdia, que han perdut la seva casa, anem a, igual que ho estem fent ara, anem a garantir-los un habitatge, anem a garantir-los una vivenda, i anem a estar en ells per a intentar reparar en la mesura de lo possible algo que sabem que és irreparable. Alcaldessa, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres.